Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Volem tancar la setmana amb un magazín un tant especial. Anem a dedicar-lo a parlar, a analitzar un assumpte que ve sent, podríem dir, la principal preocupació en estos temps, no només de les administracions públiques, sinó també de tota la comunitat educativa. Pares i mares, personal docent, tot el personal que treballa en els centres educatius. Estem parlant, com no, de la tornada al col·le. La pròxima setmana, dilluns, s'obren les portes dels centres educatius. Així és que s'ha treballat molt, continua treballant-se per a que aquesta tornada al col·le siga segura. És a dir, que els centres educatius siguin espais segurs. Un exemple el tenim en Gandia. Anem a escoltar i a veure l'entrevista que el nostre company Enrique Bodí ha realitzat a l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán, per analitzar el treball que s'ha fet, que està fent-se i continuarà fent-se. Reunions amb totes les parts implicades en el que és la tornada al col·le. I sobretot, important, una inversió econòmica considerable per a aquest objectiu, que els centres educatius siguin espais segurs. Així és que entrevista a l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán, parlant del treball per a una tornada al col·le segura. Important, missatge de tranquil·litat i de seguretat, el que es llança. Estem a punt d'iniciar un nou curs escolar, un dels més complicats de la història recent de Gandia. Evidentment, la qüestió prioritària és atendre aquestes mesures de seguretat front a la Covid-19. I per això, per a que ens expliqui exactament què és el que ha fet l'Ajuntament de Gandia i la ciutat en general, la comunitat educativa, per a pal·liar aquesta qüestió, contem amb la presència avui, així de nosaltres, de la màxima responsable, així en la nostra ciutat, com és l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán, a la que agraïm, evidentment, la seva presència. Gràcies, Diana, per estar així amb nosaltres. A vosaltres, per ajudar-nos a difundir aquest missatge de tranquil·litat que és absolutament necessari en aquest inici de curs tan complex com l'has definit tu, però que entre tots farem que sigui un inici de curs segur. Evidentment, la primera pregunta i prioritària, estem segurs de cara a aquest nou curs escolar? Sí, hem aplicat totes les mesures que garanteixen que l'inici de curs serà segur. Això no garanteix que no pugui eixir un cas, però això ens pot passar en qualsevol espai de sociabilització. De fet, el que sí que podem afirmar és que a dia d'avui les nostres escoles, els nostres centres educatius, van a ser més segurs que qualsevol espai familiar o social al que estem habituats en aquest estiu tan atípic també. Tots els centres educatius i docents han aplicat a rajatabla les mesures que han estat recomanades per el Ministeri primer i després per la Conselleria. A més, a mi m'agradaria dir que ho han fet a més amb entusiasme, amb molta perseverança, conscients de que és necessari tot aquest protocol de seguretat. I el que hem de demanar-li després a les famílies, a banda de que han de seguir també totes les recomanacions, és aquesta corresponsabilitat. Perquè si dins dels centres educatius apliquem totes les mesures, però després de portes cap a fora de centres ens oblidem d'això, no estarem fent res. Per tant, també en això anem a ajudar a les famílies a adaptar-se als nous temps en què vivim i per tant ara l'inici de curs no sols està en l'horari escolar i dins de les escoles, sinó també fora de les escoles i en les nostres cases. Gandia, al igual que la resta de municipis, ha intentat, evidentment, com estava comentant l'alcaldessa, fer front a aquesta pandèmia sanitària amb l'ajuda de la Generalitat.
podia concretar inclús una xifra del que, més o menys, al voltant de quants diners va dedicar-se específicament a tindre cura davant d'esta pandèmia, intentar mitigar en la mesura del possible pues això, que la Covid acabi en els nostres col·legis? Bueno, ara el que feia falta era un reforç. L'inici de curs, este extraordinari, requeria mesures extraordinàries i això val diners. L'Ajuntament de Gandia i la Conselleria han destinat a l'inici de curs de Gandia i a l'adaptació a les noves mesures de seguretat i de sanitat més de 1.200.000 euros. La gran part l'ha destinada a la pròpia Conselleria, amb aquest reforç de personal docent, però també amb més monitors per les activitats extraescolars. Després nosaltres hem reforçat la neteja, hi haurà més personal de neteja, hi haurà més personal de policia, de protecció civil, inclús la Policia Nacional també està involucrada en aquest dispositiu per a les entrades i les eixides d'escolatges, que com sabeu cada centre hem adaptat les seues entrades i eixides, i entre 3 i 6 entrades distintes per a generar fluxes distintes entre els xiquets de les nostres classes i per tant tindre grups que estiguen encapsulats, que de convivència habitual i que no s'ajunten uns sense altres. Després també informadors que estaran als voltants dels col·legis recordant-nos totes les recomanacions, recordant l'ús de la mascareta, recordant que és millor que t'acompanyi al col·legi una sola persona. Per tant, un reforç de més de 1.200.000 euros econòmic que parla de més de 160 persones activades i mobilitzades en aquest dispositiu d'apertura i d'inici de curs. I també dir que, per suposat, els centres educatius i l'Ajuntament de Gandia anirà adaptant-se conforme les circumstàncies vagin canviant i assegurarà, perquè podem fer-ho, que tots els protocols se complisquen i que, per tant, els centres educatius de la nostra ciutat siguin en tots segurs. Quan parlo de centres educatius, per suposat, estic parlant dels col·legis, primària, secundària, els instituts, estic parlant de les escoletes, inclús estic parlant de centres de música o la UPC, i també estem treballant i col·laborant amb les universitats. Alcaldessa, una inversió que evidentment era necessària per a la qüestió de neteja, tot el que està comentant, que per desgràcia no s'ha pogut dedicar a altres qüestions que ha sigut molt millor, no em refereixo a la millora dels espais educatius, perquè per desgràcia la prioritat és atendre precisament això, la pandèmia sanitària, intentar mantenir la ratlla. Pues Enrique, tinc la bona notícia a Ciutadans de dir-li que hem pogut fer aquest esforç econòmic, però hem seguit amb les inversions en els centres educatius que feien falta. Per tant, la Covid-19, que ha sigut la gran emergència, ha sigut atesa, però això no ha desplaçat altres coses que també són importants. Podem afirmar que en aquest curs, en el curs 2021 que encetem ara, anem a encetar en el Pla Edificant l'obra de l'AUSI Smart, tan reclamada i tan reivindicada i tan necessària. També anem a iniciar la del Tirant lo Blanc. A final d'aquest curs, principi del que ve, anem a començar també amb el Maria Enríquez. Les Folles, aquest col·legi que continua en Barracons, també s'iniciarà en aquest curs. L'Enric Valor ja està en marxa. Per tant, que la gent tinga la seguretat de que, a pesar de que estem atenent les urgències, que és la Covid-19, que és lo prioritari, no hem desplaçat, perquè econòmicament Gandia i el Consell atravessen per un bon moment higiènic econòmicament, perquè s'ha fet la feina en temps anteriors. Inclús en aquest curs que comencem, totes les obres que hi havia de millora de les escoletes que estaven pendents, que vam anunciar l'any passat, del voltant de 300.000 euros en les escoletes, que de cuines, aires acondicionats, tendalls, revestiments, inclús pintura d'alguna de les escoletes, totes s'han executat i per tant comencem en el curs amb totes aquestes obres de millora i de manteniment de les escoletes ja executades. Per tant, jo crec que Gandia s'ha preparat, ha fet els deures. Quan parle de Gandia no parle de l'Ajuntament, parle de l'Ajuntament, de tot el personal docent, els equips directius, als que els envie molta força, però un agraïment immens per el treball fet aquest estiu. Aquest estiu no ha hagut vacances per a ningú, i per als centres educatius i el personal docent tampoc. Han d'assumir un repte importantíssim, que és cuidar dels nostres xiquets i per tant cuidar-nos a tots, perquè els nostres xiquets després vindran a les nostres cases i per tant hi ha un flux entre centres i les famílies que té que estar també controlat i té que estar treballat. I sé que tots els centres s'han posat en contacte amb els pares, amb les mares, que han estat perfectament informats.
Moltes vegades ens deixem portar per les televisions nacionals i per el que està passant en altres llocs. No és el cas de Gandia. En Gandia la gent està tranquil·la perquè està informada, perquè sap que centres educatius estan preparats, perquè coneixen de persona a persona el professorat que té els seus fills i els donen aquesta tranquil·litat, i entre tots i totes jo estic segura que Gandia va a iniciar un curs amb seguretat, i si passara algo que pot passar, tenim tots els protocols aprovats i tots els centres educatius estan preparats per a posar-los en marxa. De fet, inclús els centres educatius tenen el contacte amb salut pública, amb atenció primària, i en el moment en què tinguin qualsevol dubte, qualsevol cosa, criden directament a l'autoritat competent, que és l'autoritat sanitària, per a que controle el cas que siga en el moment que siga. Alcaldessa, en el cas del període de matrícula, que està a punt de finalitzar o ja ha finalitzat, estem parlant d'unes dades que, en global, la regidora l'altre dia comentava en una roda de premsa, centrant-se específicament en la qüestió de les escoletes, que al contrari del que es poguera pensar, l'aport no ha fet que la gent deixara de matricular els seus xiquets, almenys en algunes etapes. Clar, sí, tenim que parlar de l'etapa de matrícula obligada, perquè tots els xiquets tenen que estar escolaritzats a partir de 6 anys. Ahí, des de luego, està absolutament garantida la matrícula, els pares saben que tenen que portar els seus xiquets al col·legi i que allí seran cuidats. És en l'etapa de l'escolarització no obligatòria on molts pares poden haver tingut dubtes, no?, de si portar els seus xiquets a les escoletes o no. Però jo crec que també s'han despejat tots aquests dubtes conforme les escoletes han anat comunicant-se amb els pares. Tots aquells que ja portaven xiquets a les escoletes coneixen com funcionen les escoletes, coneixen el dispositiu posat en marxa i, per tant, han cregut altra vegada i han confiat en les escoletes. I molts pares que són pares nous, que tenen els xiquets en el 0 o 1 anys, també han confiat en l'escoleta. De totes maneres, la matrícula continua oberta. Si conforme va passant el temps la gent s'atreveix, no s'atrevia, i ara sí que s'atreveix, tenen la garantia de que les escoletes estan ahí obertes per a seguir ampliant matrícules si cal i seguir acollint i cuidant els nostres xiquets. Perquè n'hi ha que tindre clara una cosa, és de veres que hi ha por. La por s'ha de dissipar amb mesures reals que la gent conega i que les puga palpar. Però tenim que ser conscients que els xiquets necessiten tornar a l'escola. Necessiten tornar a alimentar-se de l'educació. És l'instrument d'igualtat més poderós que existeix. I per tant, aquesta pandèmia no pot furtar-li les oportunitats als nostres xiquets i xiquetes. Tenen que tornar a veure els seus amics, als seus professors i tindre un contacte distint, és de veres que per a ells també serà un moment difícil i complicat perquè estan vivint en una societat molt rara, molt distinta a la nostra, a la real, a la de la cultura de l'abraç, del contacte, però necessiten alimentar-se del sistema educatiu. No? I com tots som conscients d'això, els pares faran el seu esforç, el personal docent farà el seu esforç i des de luego tots poden comptar amb l'Ajuntament de Gandia que representa tota la ciutadania. En aquest sentit, també dir que l'Ajuntament de Gandia representa el conjunt de les forces polítiques, també en aquesta ocasió, a banda de tindre el consens de les AMPES, dels equips de direcció de centres, també tenim el vistiplau de totes les forces polítiques representades en la ciutat de Gandia, que saben que el seu ajuntament ha d'estar del costat dels nostres xiquets i de la nostra societat, i per tant l'esforç econòmic torna a ser un esforç consensuat i pel bé de tota la ciutat. Hi ha que veure també la part positiva. La Covid també ha portat una cosa bona per als centres educatius. Estem parlant d'aquesta disminució de la ràtio que, en definitiva, farà que d'alguna manera els xiquets puguen estar, evidentment, des d'aquest context de pandèmia, millor atesos inclús. Ha suposat un repte en el qual ens hem trobat amb les debilitats que tenia el sistema educatiu i tenim que anar superant-les per a que ni aquesta crisi ni ningú altra puga amb el sistema, perquè el sistema educatiu necessita estar fort i té que respondre a la necessitat dels xiquets. I per tant, si això ha sigut la gran excusa, efectivament, per a baixar ràtios, per a millorar els centres educatius, inclús per a incorporar també al dia a dia dels nostres xiquets i xiquetes mecanismes o ferramentes com puguen ser les tablets, que no han de substituir mai el sistema educatiu presencial, que és bàsic i necessari, però no havíem de permetre tampoc que hi haguera una escletxa digital en els nostres xiquets. Per tant, si tot això ens ha servit per anar posant-nos al dia, per anar fent que fórem una societat
més adaptada a la realitat i a les necessitats de les persones, pues benvingudes siguen totes aquestes mesures, no? Ojalá quan tot això acabe, hàgim sigut capaços en un moment de crisi, en un moment de dificultats, d'haver enfortit el sistema d'educació pública, perquè, com torno a repetir, és el gran instrument d'igualtat i d'oportunitats per a tots. Ahir tots els xiquets tenen les mateixes oportunitats per a fer i per a ser el que vulguin en el futur. No? És el gran instrument d'esperança i de futur, i per això era bàsic que en aquest moment li donarem llum, esperança i futur als nostres centres educatius, perquè són la gran ferramenta de futur. Disminució de la ràtio, necessitat de més metres quadrats per als xiquets. Ha hagut algun centre educatiu que hagi inclús demanat ajuda a l'Ajuntament, precisament per això, perquè les seues instal·lacions estan quedant-se xicotetes i que necessiten més espais per a poder habilitar de cara a aquest alumnat i front a la Covid-19? Pues hem de respondre a això que no. No sabem si en un futur van a requerir espais públics i, per suposat, els espais de l'Ajuntament de Gandia i de la ciutat de Gandia estan a disposició de tots els centres docents, però afortunadament tots els centres han tingut la capacitat de, en els seus propis recursos, adaptar-ho tot. S'ha fet ús de tot, de les biblioteques, inclús alguns centres han utilitzat el menjador, espais que fins ara estaven destinats, pues, a lo millor als usos dels professors i ara estan destinats als usos dels alumnes, però la veritat és que n'hi ha que reconèixer el grandíssim esforç que han fet els centres educatius, que tots estan complint de manera, com dic jo, escrupulosa i obedient, però també entusiasta, perquè han comprès que és l'única manera d'aconseguir garantir aquest inici de curs segur, i per això jo vull donar-los l'enhorabona a tots, animar-los. Sempre han sigut els nostres herois i n'hi ha que fer un reconeixement als docents, no? que són els que treballen el futur de la nostra societat, però ara més que mai, perquè bueno, ells són especialistes i professionals en docència, i ara tots hem tingut que ser també professionals de sanitat, de salut pública. Bueno, pues donar-los l'enhorabona per la capacitat de reconversió, d'adaptació d'ells mateixa i dels centres. Torna a repetir, els nostres centres educatius van a ser espais més segurs inclús que les nostres cases. Per tant, en recordem-nos que tots formem part de la comunitat educativa, tots, no sols els professors, tots, les persones que netegen, els pares, la família, i tots hem de intentar complir les mesures de seguretat, perquè així tots units serà l'única manera de no traure aquest curs, sinó traure tots els objectius que ens posem com a societat. Alcaldessa, donava una pincellada a l'inici d'aquesta entrevista al respecte d'aquestes entrades i eixides dels col·legis. Estem parlant que el repte, sobretot del Departament de Seguretat, és molt important, perquè parlem que alguns col·legis inclús tripliquen aquestes entrades i eixides als col·legis. És un moment puntual, però molt important, evidentment, mantindre les aglomeracions al marge. Sí, els centres educatius, tots els centres educatius han escalonat les entrades i les eixides. El més important és crear fluxes independents per a que uns grups no s'ajunten en altres. Això dins de les aules està garantit. Ho hem de garantir també a les entrades i les eixides, i torno a repetir, ho hem de garantir després, quan s'acaba l'hora del col·legi. I per tant, policia local, protecció civil estaran. Primer, per assegurar que els xiquets estiguen segurs en temes de mobilitat i de trànsit. Segona, per assegurar que aquests fluxos funcionen. Tercera, per a recordar-nos a tots l'ús de les mascaretes. Els xiquets a partir de 6 anys tenen que usar les mascaretes, els pares també. Metro i mig de distància, també fora dels col·legis. I que els xiquets s'acompanyi un sol adult. Si complim amb tot això, ho recordem i ho interioritzem, serem capaços d'afrontar aquest repte, que és l'inici de curs, però també el repte que de moment ens ha marcat el haver de conviure amb el virus. No? Però jo crec que va ser una llavor de pedagogia molt important, que mobilitza, com dic, a policia, protecció civil, policia nacional, també als informadors, i entre tots i totes conscienciarem a base de fullets, de pancartes i de recordar també verbalment que esta pandèmia i este moment de crisi anem a superar-lo, com tots els moments de crisi. Sempre ens hem alçat com a societat en els moments dolents, però ho farem units. Aquesta és la clau. Ho hem fet en totes les etapes i ha sigut un model d'èxit, i a la nostra ciutat ha sigut un model d'èxit. I ara
tornarem a ser un exemple a tot el territori valencià, però també al territori espanyol, de bona conducta, de responsabilitat, i entre tots i totes podrem garantir lo important, que és que els nostres xiquets puguen tornar a les classes i alimentar-se de l'educació de manera segura. Confiem, alcaldessa, que aquestes mesures funcionen, evidentment, però si no arriben a funcionar per algun tipus de que es tinga que tancar un col·legi, que evidentment el Covid està ahí i pot fer acte de presència, quin plan B s'ha habilitat o va habilitar-se si finalment, doncs per desgràcia, no només així, evidentment, sinó a la resta de l'estat espanyol, acaben tancant-se centres escolars? Hi ha que recordar que no són els centres, no són els llocs els que tenen el virus el portem les persones, per tant la nostra conducta serà crucial. Nosaltres aspirem a que no tinguem que arribar a ella, que no se tinga que confinar la població, ni els xiquets, ni tinguem que tornar a fer els sacrificis que van fer entre ells, que els nostres xiquets anaren a l'escola. Per tant, treballarem tot el possible per a que això no ocorrisca. Si ocorrirà, doncs tindríem que adaptar-nos com a societat, igual que ho hem fet fins ara. Però jo crec que hem d'eixir amb la valentia de creure que això anem a superar-ho i que anem a poder-ho afrontar. Si n'hi haguera algun cas en algun col·legi, com hem comentat, que són grups aïllats, el que faria seria practicar-se totes les proves PCR al grup eixe tancat i amb les persones de l'entorn més pròxim de cadascuna de les persones afectades i procediríem de moment a l'aïllament de les persones que estan afectades, però no tindria ni per què tancar-se tot el centre, perquè els protocols estan fets per a que una persona infectada no infecte a tot el centre i tots els espais comuns van a ser desinfectats i netejats cada dia, això és important dir-ho. Per tant, si entre les persones tenim la capacitat de mantindre les recomanacions, si hi ha alguna persona afectada, Salut Pública entrarà immediatament i traçarà, igual que ho ha fet ara, en la resta d'activitats com l'hostaleria o activitats on han sorgit brots, no? I per tant, si fins ara ho hem pogut fer, jo estic convençuda que també anem a poder-ho fer, el que no tenim és que entrar en psicosis, el personal, el professorat ja està treballant en aquests protocols, està molt interioritzat aquests protocols en els centres docents i per tant també reaccionaran amb molta templança, amb molta tranquil·litat i amb molta seguretat fent el que recomana des de l'autoritat. Esperem que tot funcione com a forma estava comentant l'alcaldessa i que aquest inici del curs escolar sigui el més tranquil possible. Gràcies per tot i evidentment també enhorabona per les mesures que estan implantant-se així a la nostra ciutat per intentar mitigar-la. Jo vull donar-vos a vosaltres les gràcies perquè és importantíssim aquesta feina que feu d'ajudar-nos a divulgar i a informar a la ciutadania. Heu estat al peu del canó des del principi de la pandèmia i vos tinc que agrair que també sou part d'aquest elenco d'herois que la societat ha estat aplaudint. Moltes gràcies a vosaltres. Interessant entrevista la que ha realitzat el nostre company Enrique Bodí. Ja saben, pròxim dilluns, dia 7, s'obrin les portes, la tornada al col·le en esta nova normalitat. Farem el seguiment de com va transcorregent aquesta tornada escalonada als diferents centres educatius. Per la nostra part, no res més. Que passen un bon cap de setmana. Gràcies per estar ahí un dia més. I ja saben que disposen de la pàgina web telesafor.com en la qual disposen de tots els programes i poden recuperar els que més desitgen. Gràcies i fins la pròxima magazín. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.